El club de tenis taula Cardedeu va començar per les categories més baixes ja fa 5 anys. Durant aquest temps s'ha fet cada cop més gran. Amb aproximadament 40 socis ha aconseguit tenir equips provincials, un equip a segona nacional i dos equips de veterans que estan a primera categoria de Catalunya. Tot i això, també els hi preocupa el futur del club. Així ens ho explica en Josep, l'entrenador. A aquesta hora fem l'escola, hi ha l'escola de tenis de taula, que venen nens entre 8 i 14 anys. Aquest any tenim molts nens, tenim 14 nens, i n'hi ha que són de primer any, alguns ja en saben una mica més, els que en saben una mica més ja els portem a jugar a competicions, i bueno, és el futur del club, la cantera del club. I bé, estem molt agraïts a l'Ajuntament, que ens deixa aquesta sala que és estupenda per jugar a tenis de taula, i molt bé, estem molt, molt contents.